A Fisiolab trobaràs el servei integral que la teva salut necessita. Un equip de professionals treballen conjuntament per donar les solucions més personalitzades en el tractament del dolor. Control de pautes nutricionals, cura del benestar emocional, un espai d'entrenament, hàbits saludables per assolir objectius específics. Demana ja la teva cita online, més àgil i eficaç. Fisiolab, a Vilanova i la Geltrú, el teu servei integral de la salut. Fisiolab us ofereix els esports. Hola, què tal? Benvinguts a l'Aldia Esports, benvinguts a Canal Blau Televisió. És dia avui de parlar d'hoquei patins, dia de parlar d'un cap de setmana on jo penso que no és negatiu del tot si mirem els marcadors que s'han donat de tots els equips de la comarca. Alguns no han jugat, de fet teníem derbi aquest cap de setmana que jugarà el dijous, però la resta d'equips, la gran majoria, han aconseguit resultats positius, sobretot en categories més altes. I avui volem parlar del Club Patí Vilanova i per això tenim el seu capità aquí, en Joan Llu Mudarra. Joan Llu, què tal? Bones, molt bé, encantat d'estar aquí, per fi. Teníem pendent sí. Vindre i estic molt content de venir. Sempre m'ho demanes. Sí. No sé si és el millor dia per venir, perquè, òbviament, després de l'empat i tal com va arribar, no?, els últims minuts que va empatar el Sant Just, sempre és millor venir amb una victòria. Sí, tota la raó. Sempre hagués sigut millor, no?, haver vingut i haver dit, ostres, que bé hem jugat, hem guanyat, més 3 punts, seguim augmentant la diferència amb els equips de baix. Però bueno, jo crec que també en aquests moments, jo sóc dels que pensa també que es guanyi o es perdi, l'equip segueix sent el mateix, ni és ara per haver guanyat és el millor equip del món, ni per haver perdut o empatat, en aquest cas, som el pitjor equip del món. Per tant, per mi, vindre aquí a parlar sense cap problema en qualsevol situació. I tant, en tenim ganes, ja en parlarem, però abans, si em deixes, deixa'm repassar la resta de la jornada, perquè hem tingut jornada de tot. Per exemple, de Nacional Catalana Femenina, amb un Club Patí Vilanova que va ser capaç de guanyar 0-6 al Palafrugell, amb un partit 0-3 al descans, 0-3 al final, ara en veurem 4 imatges. A més, va guanyar l'Alpicà 4-1 al Manlleu B, el Cerdanyola B es va desfer de l'Igualada Femení B, 2-1, victòria contundent del Voltregà B, 9-0 amb el Vilassar, Mataró B 3, Palau B 2, és segurament la gran sorpresa en aquesta jornada. Caldes 3, Sant Cugat B2, Reus Deportiu 1, Girona 4 i Vilassana B1, Vigues i Riells 3. Una classificació ara mateix que l'encapçala encara el Palau, però s'ha apretat perquè el Vigues i Riells està només 2 punts i el Club Patí Vilanova, que l'hem d'anar a buscar aquesta setena posició. I com dèiem, ja ho vam dir, el partit contra el Palafrugell era a vida o mort, perquè si el Palafrugell guanyava, es distanciava 3 punts per sobre del Vilanova. El Vilanova, però, va fer la feina amb un autèntic partidàs i ara mateix té aquests 3 puntets de marge respecte a l'equip de la Costa Brava. Un Club Patí Vilanova que no és que dominés, però sí que és veritat que el marcador va tenir molt encert. De fet, al minut 10 ja s'avança el conjunt de Cristian Pozo amb aquest gol, amb aquesta rematada al segon pal que aconseguia la Noa González. Aconseguiria el 2-0 amb aquesta gran jugada que marca sense problemes Ares Noguera, com marxa de Laura Vall per velocitat i aconsegueix marcar el 0-2. I just abans del descans, Marina Sensi, de falta directa, aconseguiria batre a Virginia Díaz per anotar el que era el 0-3 amb una gran execució de falta directa per marxar el descans amb un marcador més que contundent. El Vilanova, que sorprenia, el Vilanova que mostrava que havia vingut molt concentrat per fer la feina, i el 0-4 arribaria de nou amb una gran jugada personal de Marina Sensi, que anotaria el quart, i ja a les acaballes, al tram final, doncs el Club Patí Vilanova que anotaria Berta Ribas el 0-5 i Carla Ferrer anotaria el definitiu 0-6 amb una excel·lent victòria del Club Patí Vilanova, que era el 0-5, i després la bona contra, empat i miret, però és que Carla Ferrer qui defineix i anota el 6è, un Vilanova que ara no ha de fer el tonto perquè ha d'aconseguir la victòria la setmana vinent amb un partit a priori més assequible, com serà a pista del Reus Deportiu. Pel que fa a la resta, a primera catalana va perdre el Vilanova B 3-1 amb el Vigues i Riells B, i a segona catalana es jugarà la setmana vinent el Cubelles Manresa.
Tot això pel que fa a l'hoquei femení, pel masculí. Doncs com dèiem, dijous es juga el Vilanova B Cubelles de primera catalana, el Ribas, que ho va tenir, contra les cordes el Vendrell B, va començar doncs, guanyant el Ribas, però ja el descans perdia 1-3 el Vendrell B i ja cap a les acaballes el Ribas va tornar a entrar dins el partit 3-4, però els últims segons el Vendrell va sentenciar 3-6 i el Vilanova C, que no fa la feina a pista del Congrés, 5-2, el Sitges jugarà més endavant. A tercera catalana, victòria del Cubelles B amb el Monjos B i derrota del Ribas B amb el Palau B. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Tot l'Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. Doncs així han anat les coses a totes les categories i en falta la nacional catalana, que no n'hem parlat perquè el Club Patí Vilanova doncs, jugava contra el Sant Just B i va acabar empatant amb una setmana on el Ripoll va guanyar 6-3 al Malgrat, el Voltregà Masies, que és el proper rival del Club Patí Vilanova a les casernes, va perdre 3-4 amb el Cerdanyola B, amb un gol als últims segons d'Aleix Ferrer, Caldes B4, Mollerussa 1, Sant Celoni 4, GEC 1, Manlleu B4, Sant Cugat B1, Igualada C2, Capellada 0 i aquest partidàs que hi havia per tancar la jornada, el Reus Deportiu B3, Barça C0. Una classificació ara mateix que encara és líder el Sant Celoni amb 44 punts, 38 el Reus B, que és segon, tercer el Barça amb els mateixos punts, 36 el Caldes B, 33 el Club Patí Vilanova i aquest coixí de 5 punts respecte a l'Igualada, però de 6 respecte al que pot prendre la plaça de play-off de Sens, que és el GEC, que en té 27, els mateixos que Sant Just B i que Ripoll, 26 Voltregà Masies, 23 Mollerussa, 21 Manlleu B, 20, zona molt complicada ja pel Cerdanyola, i 19 pel Sant Cugat B, 14 Malgrat i Malgrat, 14 Capellades i 11 en té el Malgrat. 6 punts respecte al GEC, l'Igualada no pot pujar, Joan Llu, per tant, sí que està allà a prop, a 5, però vull dir, és el GEC el que hem de mirar, és un bon coixí. Sí, jo crec que és un bon coixí, el que parlàvem abans, jo ara mateix, en la situació en la que estem, el nostre objectiu és arribar al play-off, i per arribar a aquest play-off, tot el que ens puguem distanciar al grup aquest que estem a dalt del grup de baix, pues, per nosaltres ens va perfecte. Aquí hi ha gent... comentaristes, contertulis, gent dels aficionats, que diuen no, hem d'entrar al play-off de manera justa, quedant entre els quatre primers. Què vols que et digui? A mi, mentre estiguem, m'és igual. Sí, bueno, a veure, jo o sigui, també ojalà poder entrar al play-off i tindre també un bon emparellament, no? En el play-off no és el mateix jugar contra el Reus o el Sant Celoni o potser contra el Caldes, no? Que seria els quatre que ara mateix estem en el play-off. Però bueno, jo també sóc dels que pensa que anem també, i l'Alexis és la filosofia que li agrada, d'anar partit a partit i anem veient on ens porten la puntuació. No? Partit a partit, veníem d'un cap de setmana abans de Carnaval on juguem contra el Reus i guanyem allà el Palau d'Esports, amb un partit on l'equip va saber estar, va saber controlar els tempos, va saber jugar-li al Reus Deportiu, i en canvi aquest cap de setmana anàvem a la Bonaigua i... se'ns va ennuegar, perquè la primera meitat del partit, és veritat que al Vilanova li va costar molt, no sabem si Vilchez parava o no, perquè vam arribar molt poc, ens va costar. Sí, totalment. Jo, és veritat que la primera part crec que no vam estar gaire bé, la segona part crec que ho corregim i entrem molt bé al partit i comencem a arribar a porteria i això. El que va ser que també, sincerament, per mi personalment, que jo també havia jugat al Sant Just i molts dels jugadors que jugaven en contra els coneixia, no m'esperava un partit així, no m'esperava un partit tan dur, diria. Molt d'usos. No vull dir bruts, però sí que van anar molt forts tota l'estona. Sí, jo crec que d'això parlarem, però tenim 4 pilotes parades, però és que en podríem haver tingut 6, 7, perquè, sincerament, crec que és un dels partits on tot l'equip ens hem notat també contra un equip que molt al límit del reglament, no? Diríem. Una primera meitat on el Vilanova només començar i ja ho hem vist fallar un penal, no venia a porteria el llançament de David Letxa, on a més, ja cap al tram final, veu com aquesta empujadeta de Josep Grima li costa la targeta blava, per mi aquí és molt rigorosa l'àrbitre, perquè no fa res de l'altre món, està per allà Güell i l'empuja una mica, i el Vilanova ataca fatal la superioritat numèrica, i aquí arriba la jugada del que costaria el penal, no hi arriba...
tampoc ho ell, Jordi Martínez el que llença i després és qui fa el penal que acaba costant, penal sobre Arnau Vidal, que acaba costant doncs el gol, perquè el Vilanova amb superioritat numèrica encaixaria aquest 1-0 gol de Gil amb el que arribaríem al final de la primera meitat. Això sí, a la segona sortiu concentradíssims i ràpidament us poseu amb el gol de l'empat i per davant. Aquest és el de Carol. Sí, totalment. A vegades també costa obrir el marcador a favor nostre i aquí el Querol fa una molt bona jugada i aprofita aquest metre que li donen a la porteria i finalitza molt bé. Sí, la veritat és que costa marcar aquest primer gol, però l'acabem tindre després de treballar. Crec que sortim molt bé a la segona part, fem un altre plantejament i crec que es demostra també a pista. Marqueu aquest 1-0, tu de fet tens aquesta, que acabes enviant alta davant de Vilchez, aquí veiem Alexis Castro, la grada, que se'l mengen els dimonis, i després doncs, el gol que posava per davant el Club Patí Vilanova, amb aquesta acció de José López, que l'envia a l'escaire, és un golaç d'en Joselito, per notar el que era l'1-2, posar-se per davant, i la sensació de que estàveu dominant, es teníeu on volíeu, però sí que és veritat que a partir de l'1-2 veu deixar de fer el que us estava funcionant fins al moment. Pot ser. Al final, no diguis per què, però a vegades passa que sense voler ja dius, bueno, ara que ja hem aconseguit remuntar el partit, doncs no saps per què, però et desinfles una mica i amb una tonteria d'un contraatac, d'un rebot, de no sé què, et fan una mitja volta que la claven, sincerament, sí, no. Va per tot l'escaire. El gol de Bastardes és boníssim. I t'empaten el partit. Sí, jugades que n'aportaria, l'Arnau no sap molt bé per on sortirà, per on tapar-lo, era el 2-2, i José López, però, ràpidament aconseguiria el 2-3 amb aquell llançament que va per baix i que acaba doncs, superant Vilchez per anotar el gol que posava per davant el Club Patí Vilanova. A partir d'aquí, us va passar que veus saber, en molts minuts, rodar el Sant Just, tenir la bola, fer-lo córrer. Hi havia moments que el Sant Just estava desubicat, però no ho veu acabar d'aprofitar i gairebé doncs, arriben els problemes abans d'hora. Primer, aquesta targeta blava a l'Arnau per enganxar, jo penso que és clara, d'aquestes que no pots protestar. La falta directa, però, està malament el jugador del Sant Just, està molt bé aquí Marimon aturant-ho tot. Hi va haver uns minuts on Marimon us va estar mantenint aquest 2-3 amb accions molt i molt bones i alguna acció més per sentenciar el partit, com aquesta Jordi Martínez, que no acaba trobant porteria al llançament, i com algun altre més, de nou, de Jordi Martínez, que està molt escurat, intenta superar Vilchez, no ho aconsegueix. No acabeu de matar el partit, i ho diuen, qui perdona ho paga, amb una acció que aquí arribaria el penal. Un altre penal és Gil, qui havia anotat el primer de penal del Sant Just, qui posa el cul per evitar que Jordi Martínez hi arribi, i de nou, pena màxima, José López Callensa, i tampoc troba porteria. També, mirant ara la repetició, veig que també que són coses que els àrbitres és difícil que ho vegin, però que el porter s'avança clarament abans que xuti el José, no? I costa, no?, que et repeteixin la... I més fora de casa. L'ocasió, però bueno. L'acció de Sabrià, que té una directa, tampoc l'encerta. El Vilanova, que va estar defensant-se per la targeta blava Güell durant uns minuts, i va estar bé. Un Patí Vilanova que, a més, veuria com hi empatarien els últims minut i mig de partit. Aquesta bola que queda aquí, se t'enganxa l'estic Joallo, però després la jugada continua, esteu els quatre dins l'àrea i la veritat és que es gira i l'envia a l'escaire. Sí, la clava per tot l'escaire és una llàstima, perquè jo justament quan surto d'allà darrere la porteria és que tinc la imatge gravada al cap i em sap greu, perquè de veritat crec que podria haver evitat aquesta jugada com a mínim, tallant-la aquí se m'enganxa l'estic, no sé com d'anar per la pilota, se m'enganxa, la tinc allà davant guardada la pilota, i aquí és el remordiment que se'm queda d'allò pensar, ostres, la protegeixo amb els patins i que em pitin una falta, i ja acaba aquí la jugada. Però clar, a toro passado, no? Sí que hagués pitat la falta, però clar, en aquell moment no arribo a fer la falta i segueixo. I després, doncs, aquesta acció, demanau vermella, per mi és blava claríssima, les coses com són, vermella està allà, jo no l'hagués ensenyat des de la graderia, l'Alexis i el Gerard demanaven vermella, però sí que és veritat que està en set taula claríssima, falta directa, una altra ocasió a pocs segons per acabar el partit, per intentar doncs, endur-se la victòria,
Li costaven aquí treure les targetes i en aquest cas és Albert Querol qui encara Vilcher, però el seu llançament l'atura sense problemes el porter del Sant Just i encara alguna, aquesta clara aquí de Querol que no acaba de rematar, al final ho fa molt bé però no acaba de tirar-la dalt. Clar, dius, sí, ja se t'enganxa l'estic al darrere, hi ha allò, hi ha mil coses, però clar, falles quatre boles aturades, dos penals i dos directes, així és molt difícil. Sí, totalment, a veure, al final el hockey és un esport on les faltes directes i els, o sigui, de fet de la filosofia de l'Alexis seria defensar, tindre contraatacs i tirar faltes pilotes parades, però clar, si tenim quatre pilotes parades i no en marquem cap, el Sant Just en té dos, marca una, que per mi el penal és un golaç, en el que marca el Sant Just. Però bueno, a vegades això, jo personalment sóc partidari de les faltes directes o els penals, tindre un especialista de cada cosa i també sóc de matemàtiques i penso que la probabilitat que tingui un jugador mateix en fallar quatre pilotes parades és molt menor que no si divideixes els tirs en diferents jugadors, no? Però bueno, jo crec que és algo que ja ho parlàvem fa uns mesos, que era algo que se'ns quedava l'espineta clavada en la pilota parada i bueno, veurem a veure com ho treballem, però crec que és algo a millorar per quan puguem arribar a un possible play-off o pels propers partits. L'equip sembla que va millorant, que sòlid, en defensa cada cop és més sòlid, però sí que és veritat que encara teniu allò que sou imprevisibles. Parlava del femení, no?, que és capaç de guanyar 0-6 a Palafrugell i anar la setmana vinent a Reus i perdre. Totes les pistes són complicades, però sí que és veritat que és una mica el mateix, no?, que us falta consistència i és això que fa patir a tothom de dir, ai, a veure si no anirem al play-off. Totalment. Jo crec que l'Alexis, des que va arribar, és el que més ha intentat treballar amb nosaltres, que siguem un equip sòlid, juguem contra el Sant Just, juguem contra el Barça, juguem contra qualsevol equip. I jo personalment crec que l'equip, en el que queda de temporada, ha de seguir donant passos endavant i millorant com a equip. Crec que encara hi ha marge per millorar i hem de treballar tots els partits que en quedin, sí, anar a buscar el play-off, però també millorar. Ja sigui, no anar, podem entrar al play-off, però podem entrar al play-off guanyant els partits a mitges o per alguna directa al final, o per exemple el partit del Sant Just l'acabes emportant i guanyes els punts, però hem de guanyar demostrant que de veritat som un equip que es mereix entrar al play-off i bueno, jo crec que aquest serà l'objectiu d'aquesta segona volta, però ho veurem. Haurem de veure perquè, òbviament, ara venen els partits, o sigui, ja ho vam dir a la primera volta, no? És un inici criminal el que té el Club Patí Vilanova perquè juga contra els cracs, contra els tòtems de la categoria, però clar, ara venen els partits que has de guanyar i, òbviament, clar, està molt bé guanyar Reus i ser capaç de tombar el Reus, però si després no fas la feina contra el Voltregà a casa... Sí, sí. No? No, totalment. La veritat és que tothom diu, no?, que hem passat com el Tourmalet, no?, els primers partits contra la gent de dalt, però el difícil per nosaltres ve ara, o la nostra lliga, per així dir-ho, ve ara, ve distanciar el màxim que puguem dels equips que ens intenten vindre per darrere i treure aquesta posició, no? Jo crec que la part positiva és que com a equip, a nivell de confiança, estem bé. Si ho comparem amb la primera volta, a la primera volta ens trobàvem en una posició on, bueno, no sé com anàvem just aquesta jornada, però a la primera volta, però no sé si estàvem potser, no del descens, però potser estàvem més a prop del descens que de l'ascens, no? Només el descens anàveu, sí. Clar, llavors, en aquell moment, la confiança que tu tens com a equip és molt menor que la confiança que tenim ara, que com a mínim tens un coixí amb aquests equips que et venen, no? Jo crec que afrontem aquesta segona etapa de la Lliga amb un equip molt reforçat i crec que el Patí Vilanova donarà la cara en el que queda de volta. Veus la plantilla segura, confiada, amb ganes? Totalment. Jo crec que una cosa que ens ha donat molt l'Alexis és que una cosa que diu ell moltíssim és que no pensem i que li fem cas i que confiem en ell. I totalment, és que és així, o sigui, si confiem en ell, si li fem cas, si seguim millorant, si estem pendents de tot el que ell ens diu, estic segur que tots els jugadors creiem que serem millor equip, millors jugadors i arribarem a tots els objectius que nosaltres vulguem, no? I aquest seria l'objectiu
d'aquests partits que venen. No estàs en una temporada fàcil i, òbviament, et vull preguntar, perquè ets el capità no t'hem pogut escoltar tot això, però com has gestionat l'equip? El veus, estem a mitjans de febrer, veus que l'equip ha fet un pas endavant perquè ha hagut de gestionar una mica tot el rebombori que va haver el novembre amb la marxa de Jordi Costa, amb una mica el sarau que hi va haver al vestidor, com ho ha viscut això? Sí, jo crec que... I com ho has viscut tu, que al final ets el capità i una mica ets interlocutor. No, totalment. Si t'hagués d'explicar les setmanes que van passar entre canvis d'un entrenador i un altre i ara un problema d'aquí o un problema per allà, va ser una mica el que vaig acabar amb el cap... He fet un bombo, però al final és el que em toca gestionar i estic content de com estem, perquè de veritat que jo pensava en el peron aquest de Carnaval, que tots ens ha anat bé també aquest peron de Carnaval, i ho pensava i estava content o estava feliç de com estàvem amb el Vilanova, de com anàvem i tot això. Per tant, crec que tots els jugadors estan motivats ara mateix per donar la seva millor versió. Han passat moments difícils i jo crec que això com a jugador i com a persona et forma. No? I més que anar malament, jo crec que va millor, perquè ja n'hem estat, per així dir-ho, en una mala dinàmica, en una mala situació. Doncs quan si ens tornem a trobar, per qualsevol cosa ens tornem a trobar en una mala dinàmica, crec que podrem afrontar-la de millor manera. Però bueno, esperem que no arribi aquesta mala dinàmica. Home, esperem que no arribi la mala dinàmica, perquè la veritat és que fèiem comptes abans del partit contra el Sant Just, s'havien complert 10 partits d'Alexis Castro i Gerard Vergés a la banqueta, i òbviament moltes més victòries que derrotes, molts més gols a favors que en contra. Vull dir, l'equip amb 10 jornades ha respirat diferent del que ho havia fet fins al moment amb Jordi Costa. Sí, no, i també un punt positiu, no ara, que hem passat el Tourmalet, però és que també hem passat com un Tourmalet de partits de visitant, sí. No? Perquè portàvem, amb el José fèiem la broma de que des de l'últim partit que vam fer a casa parlàvem, ostres, fins d'aquí un mes no juguem a casernes, no? Que és algo que també t'influència com a equip. Per fi, aquesta setmana juguem contra el Voltregà a casa i veurem a veure com afecta tornar a les casernes, no? Al Patí Vilanova. Jugar a casa, jugar fora, sou diferents, quan jugueu a les casernes que quan jugueu. I no parlo de jugar d'una manera o de l'altra, parlo fins i tot dels jugadors, de ser més tous o menys tous, d'estar més segurs. Sí, totalment. És que casernes també, per als jugadors, no sé els jugadors contraris, perquè jo justament crec que no, amb Hockey Plata no havia jugat contra el Vilanova, aquell any que estava al Sant Just, però als jugadors de casa li dona un punt de motivació, d'estar enxufat a qualsevol pilota. A vegades també potser una mica va malament perquè hi ha una sobreexcitació, no? I a vegades surts massa excitat, no? A casernes. I és una cosa que hem de treballar totalment, que no pot ser que a casa donem una versió i a fora donem una altra versió. Penso que el partit de Reus a fora és una bona línia a seguir. Doncs anem fora, on en teoria les condicions no ens favoreixen, doncs anem a ajudar a tancar drets, anem a fer-nos forts des de la defensa i ja tindrem les nostres ocasions per estar en qualsevol moment dintre el partit. No? El Sant Just no ens va sortir tan bé, però crec que la línia segueix sent aquesta i crec que aconseguirem millorar aquests partits que fem fora. No? El Sant Just no es va sortir bé amb atac, amb defensa no veu patir gaire, vull dir, el Sant Just va arribar poquet, però sí que és veritat que amb atac veu crear poc. Totalment, al final el que ens deia l'Alexis, no, era que eren quatre murciélagos que estaven en defensa, que estaven penjats a la porteria, i el que jo crec que ens costava, no, és, i jo sóc el primer que m'he de ficar a millorar això, és el xut de lluny, o arribar a porteria des de lluny, que quan un equip està tancat l'has d'obrir d'aquesta manera, i és algo que jo crec que aquesta setmana segur que l'Alexis dirà. A més, fa gràcia perquè des de principi de temporada, quan es va fer la plantilla, el juny-juliol, que vau fer la primera trobada, vaig preguntar a tu i vaig preguntar a molta gent és una plantilla on hi ha un defensa i mig pur, tu i el Martínez. Vull dir, que a nivell ofensiu, Arnau Güell, David Lecha, José López, Albert Carol, Sabrià, que l'any passat va marcar molts gols, vull dir, té molta potència, no? a nivell ofensiu, i en canvi, no vull dir que sou fallons, però sí que heu de generar molt per marcar, habitualment. Ja,
tens part de raó, eh? Però al final també amb la filosofia de l'Alexis és fem-nos forts darrere i ja i estiguem en el partit en qualsevol moment i ja arribarà, no? aquesta ocasió, aquest gol. També del que pensàvem al principi de temporada, pensàvem en Sabrià, per exemple, com un jugador purament d'atac, sí. I per mi ara s'ha reconvertit en un jugador una mica híbrid, diríem, o inclús més defensiu, buscant els xuts de lluny, inclús molt sòlid en defensa. Sí. Martínez, per mi, sincerament, ha fet des de jornades anteriors ha fet un pas endavant i m'agrada molt, un defensa que té també encarada. Crec que justament aquests dos jugadors s'han reconvertit i han tirat una mica cap a la meva zona de defensa i crec que amb això estem estabilitzant una mica, compensant aquesta part d'atac i defensa. Se'ns està acabant el temps, et vull preguntar específicament, Voltregà a Masies, allà es va perdre, aquest cap de setmana què? Un equip molt jove, un equip en qualitat, un equip... que va per totes, perquè és, ja ho vam veure, que qui va... Sí, totalment, i a sobre m'agrada que l'entrenador és el Dani Rodríguez, sí. si no m'equivoco, i es va notar molt, com a mínim allà, vaig notar molt que tenia molt de poder sobre l'equip, li feien molt de cas, i era un equip valent, que no, tampoc, no m'espero un equip que es tanqui en defensa, al revés, m'espero un equip que potser inclús ens pugi a pressionar i sigui valent i arriscat, i crec que hem de plantejar un partit cap a aquesta banda, no? Però... sobretot penso que en tots aquests equips de joves que tenen molta arribada, que corren molt, és on més que mai hem de fer una bona defensa, estar sòlids en defensa i aprofitar els seus errors, que són on aquests joves pequen, sí. No, a nivell d'experiència. No? Sí. Però a veure què tal. Jo crec que afrontem el partit amb una bona dinàmica i amb moltes ganes, però ho veurem. I la reúltima, perquè ja és l'última. A nivell personal, ja capità aquí al Vilanova... Bé, t'hi veus alguna temporada més? Sincerament, el meu objectiu segueix sent el de personal, el de principi de temporada, que és poder seguir més d'un any com a capità en el Patí Vilanova, perquè portàvem anys on el capità només havia durat un any. I el meu objectiu és... I els entrenadors, també. Això també. Però el meu objectiu és intentar durar més d'un any i treballo per això. També amb l'arribada d'Alexis, a mi també m'ha tocat adaptar-me una mica. Jo amb el Costa em coneixia molt, o abans el Medrano també em coneixia molt. Ara m'ha tocat adaptar-me una mica a l'Alexis. I el meu objectiu és... ser la meva millor versió en qualsevol moment. O sigui, ara que soc defensa, justament no pateixo tant per ser més gran. Al revés, com més gran, com per exemple el Vergés, més experiència tens i més pots treballar, no? en la meva posició com a defensa. Però bueno, veurem a final de temporada com acaba. Va, abans de final de temporada vens i a veure com va tot. Joan Lluc, ho hem de deixar aquí. Merci per estar avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. La veritat, per mi, qualsevol altra vegada, encantat de vindre. I tant, serà així. Nosaltres, va, tornem demà amb més esports, aquí a l'Aldia Esports. Gràcies per ser-hi. Adéu-siau.